Tothom, aquests 2 dits en l'aire, així, vinga. Els 2 dits, 1 i 2. Molt bé, els tenim, sí? Què farem ara? Mos posarem els dits en el cap. D'acord? I ara tots pensarem en una cova. Vinga. Cova, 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 cova. I ara serem ben forts, Xevi. 1, 2 i 3. Xevi! 1, 2 i 3. Xevi! Som el dimoni Chewie i faig molt de por. No, Xevi, no faig gens de por. Com que no? No faig por. Però... si som un dimoni, i he de fer molta por. No, Xevi, gens ni mica, que no, nins i nines? Pareixes un osset de peluig. No, som un dimoni. Però si ets un dimoni, on són les teves banyes? Xevi, escolta, què te passa? Que no tinc banyes. Un dia vaig fer PAM! I se'm van rompre. I des de llavors tinc molta vergonya perquè som un dimoni sense banyes. I per això t'amagaves? Sí, Ai, i per això no sorties en tot aquest temps? sí. Escolta, Xevi, Què? i si nosaltres t'ajudam? Vosaltres? Sí? A que nosaltres el podem ajudar? Sí? M'ajudaríeu? Sí? I com? Mira, Xevi, saps què? Tinc una idea. Vine un moment i ara ho veuràs. Acota't! Val, ja m'acot, sí. Au, idò, crec que aquestes banyes t'ajudaran. Mireu! Ei, nins i nines! Si vos agraden, ho deis. I si no vos agraden, també, d'acord? Au, idò! 1, 2 i 3. Tachan! Què? Vos agraden? No, no vos agraden? Que són de coní? Però els conills voten. Boing, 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 boing. Vaja, estic votant. No, aquestes no m'agraden. Gent ni mica, ja està, au, decidit. Ei, Xevi, aquesta està molt bé. Aquesta segur que els agradarà. Vinga, 1, 2 i 3. Tachan! Que aquesta sí, no? Mira com brilla. Oh! Vos agrada? No, tampoc. Aquesta no vos agrada. Està bé, no vos agrada. Au, no n'hem de parlar més. Au, adeu. Xevi, però no te preocupis. Segur que en trobarem una. Ai, aquesta està genial. Seguríssim que sí. 1, 2 i 3. Ha! Aquesta m'agrada! Sí, mira! Què? Vos agrada o no? No? Però si és molt divertit! No vos agrada gent ni mica? Val, està bé! No vos agrada! Nins i nines, no hi ha cap banya que li vagi bé. Sabeu què? Farem una cosa. Ara que no mos sent. A la pròxima que tregui, vosaltres vos heu d'espantar. Heu de fer molt fort, d'acord? Heu de fer com si vos espantássiu molt, d'acord? Així l'ajudarem, perquè està un poquet trist i no pot ser que se perdi la festa, d'acord? Sí, fàcil que faci, vosaltres, d'acord? Sí! Au, idò, anem-hi! Au!
Ara sí, Chewi, ara segur que sí. Que sí, nins i nines? Sí? Doncs, Chewi, surt. 1, 2 i 3. Però s'han espantat? Oh, espera. 1, 2 i 3. Oh, una altra vegada! Espera, que m'ha agradat! 1, 2 i 3. Funcionen! Torna a tenir unes banyes! Torna a fer por! Sí! Mira, he d'anar a la festa de Sant Antoni, sí, no se m'ha d'oblidar, he de fer, he d'espantar molt, i també he de cantar molt, i he de menjar molt. Ai, me n'hi vaig. Nins i nines, adeu i moltes gràcies. Adeu, fins una altra, adeu. Ai! Ets tu, Dúnia? Sí! Però què fas amb aquesta màscara? Ai, i per què dus aquesta màscara? Avui és Sant Antoni, papà! És avui Sant Antoni? Sí! Ai, clar, avui! Per això dus una màscara de dimoni? Sí! Dúnia, m'encanta la festa de Sant Antoni, i a tu? També! Sí? Sap què? Podem fer un fogarons o una torrada. Què te pareix? Sí! Sí? I tornarem sobrassada, botifarrons, xua... I a més també se canten cançons de Sant Antoni, Sí. Dúnia, tu sabies que no només hi ha un dimoni? No! No ho sabies? No! I doncs hi ha més d'un. Escolta. Artà tenen el dimoni gros i el dimoni petit. A Capdepera tenen el dimoni ros i el dimoni moreno. Moreno? Sí. Per exemple, els dos boiets de Manacor. Boia? I a la Pobla en tenen un que m'agrada molt, que se diu en Conguito. I en Conguito, a més, del dimoni cucarell i el dimoni banya verda. I Dúnia, què te pareix si cantam una cançó de Sant Antoni? Sí! Sí? I anem-hi! Sant Antoni i el dimoni jugaven a 31. Sant Antoni i el dimoni jugaven a 31. El dimoni va fer 30, Sant Antoni 31. Sant Antoni 31, ai 31. Sant Antoni feia sopa, sa sabor era de mà. Sant Antoni feia sopa, sa sabor era de mà. El dimoni hi va anar i les hi va prendre totes. I les hi va prendre totes, ai prendre totes. A 17 a Sant Antoni, a 20 Sant Sebastià. A 17 a Sant Antoni, a 20 Sant Sebastià. Qui bones obres farà, no tindrà por del dimoni. No tindrà por del dimoni, ai el dimoni. Assistiu a l'elogi del sant que hem de venerar. I ara per acabar
Digueu visca Sant Antoni, digueu visca Sant Antoni, ai Sant Antoni. Aquí tens elements importants per celebrar la festa de Sant Antoni. A l'esquerra tens un dimoni, sobrassades, foc, i a la dreta, pa, llenya i una forca. Sabries relacionar-los entre si? I comencem! El dimoni, saps en què va? Sí! Amb sa forca! I ses sobrassades, amb què van? Correcte! Amb el pa! Finalment, amb què va el foc? Exacte! Amb sa llenya! Ben fet! Ets un expert de la festa de Sant Antoni! Dúnia, podem començar a celebrar Sant Antoni. Però, per fer un fogueró, necessitem foc, que sí? I te deixen que te presenti en el foc dels foguerons. En Caliu. Has vist? Has vist? És en Caliu. Com estàs, Caliu? Ai, no estic bé. No estàs bé? Estàs bé? I per què? Què te passa? És que som petitet i estic trist. Oh. Vaja, no ho sé. L'haurien d'ajudar, no? T'apareix, Dúnia? Vale. Sí? L'ajudam? Sí? Sí. Molt bé. I demà, què podem fer perquè estigui més content, demà? Pensem. I si li fem un fort aplaudiment tots? Vale. Sí? A la de 3 farem un fort aplaudiment, d'acord? Vinga. 1, 2 i 3. Vinga! Més fort! Així, més! Que bé! Que? Estàs millor? No! Vaja! Què més podem fer, Dúnia? Fer-li caduces? Quina bona idea! Les carusses són molt divertides. A la de 3 farem carusses, val? Farem... i coses així. D'acord? Ja veuràs que divertit. Vinga. 1, 2 i 3. Carusses! Que divertido, Dúnia! Amat, Caliu, què? Estàs més content? No! Vaja! És difícil, que sí? Què podem fer més? Ja està. I si... li fem pessigolles? Què te pareix? Li fem? Sí? Tu per aquest costat i jo per aquest. D'acord? 1, 2 i 3! Ai, quines pessigolles! Caliu, que? Estàs més content? Sí? Ei, Caliu! Però, on vas, Caliu? Vaja, no sé on ha anat. A la de 3 cridarem en Caliu, d'acord? 1, 2 i 3. Caliu! Oh! En Caliu! Que gran! Has vist? Ara sí que està contenta, que sí, Caliu? Oh, sí! Oh, que bé, Dúnia! Ei! Fantàstic! Genial! Que bé! I que comenci la festa de Sant Antoni, que ja tenim els focs de foguerons, sí? Au, idò! Anem-hi! Sí!
Sabries trobar el dimoni enmig de totes aquestes cares? Dali sabes! Què? Ja l'has trobat? El dimoni és... aquí! I ara sí que sí. Ens veiem en el proper conte. Moltes gràcies. Adéu!